es Pradí sempre me conta històries del Mallorca. La que més m'agrada és la de la Copa del Rei. Diu que hi havia tantes camisetes vermes que no podien perdre mai. A vegades, els ulls li brillen més quan me conta el primer ascens de l'equip. Me conta històries de tots els ascensos, de quan varen guanyar la Supercopa i del Golden Stankovic, que mos va fer jugar a Europa per primera vegada. A mi m'agrada que me conti totes aquestes històries, sobretot quan diu que el més important és que ell hi era. I jo sempre li dic el mateix. Predir, a partir d'ara, jo també hi seré. Mallorca, l'equip vermellós, marca el Mallorca!